res, agrair-vos una vegada més l'assistència a la premsa aquí a l'Ajuntament, i el motiu de la convocatòria d'avui és per donar a conèixer i fer públic, ja encara que ja s'ha vingut fent per diferents mitjans de comunicació publicitat al respecte, de lo que és la futura creació del Consell de la Joventut. En la línia de lo que ve sent la política participativa, en la que se té en compte esta gestió col·laborativa entre ciutadans i representants públics, en la línia de les assemblees de veïns o dels pressupostos participatius, que són diferents mecanismes des de la regidoria de participació que hem ingestit durant esta legislatura. Ara ampliem el que van ser els consells sectorials, com el que tenim de festes, el que tenim d'esports, el que tenim el Consell Agrícola, i ampliem amb el Consell de la Joventut. Recordem que, en quant a antecedents, el plenari durant el primer trimestre del 2018 es va aprovar una moció que invitava i feia menció per a crear aquest Consell de la Joventut. Es va aprovar per unanimitat, si no recordo, el plenari de la corporació, i després un fet que ha sigut detonant per a posar-ho ja en marxa és la subvenció que ha otorgat la Conselleria de Transparència i Participació per a posar en marxa aquest nou mecanisme de participació ciutadana de cara, en aquest cas, al col·lectiu dels joves. Ara Marc us explicarà detalladament els objectius i aquells continguts que tindrà aquest Consell de la Joventut, i qualsevol coseta podrem comentar-ho. Bé, bon dia, moltes gràcies. Primer que tot, per a vostra assistència, gràcies, Hugo. Comentàvem, no, que aquesta va ser una moció que es va aprovar al plenari el primer trimestre del 2018. Els objectius bàsics que tenim en aquesta iniciativa, que és conjunta de la Regidoria de Participació Ciutadana i de la Regidoria de Joventut de l'Ajuntament de Vinaròs, és d'alguna manera incidir en les polítiques cap als joves, no, no només en la programació que tenim dintre de Casa del Jove, per exemple, sinó també incidir en la part cultural, en la part esportiva, en la part d'oci, en la part de salut, de medi ambient, etc. El que volem d'alguna manera és crear aquests espais i fòrums de participació entre els joves de la nostra ciutat, i per això convoquem els joves de la nostra ciutat el proper dia 16 d'octubre a les 7:30 de la tarda, a la sala d'actes de la Biblioteca Municipal de la nostra ciutat per fer una presentació d'aquest projecte, per informar la gent, per resoldre dubtes, per d'alguna manera fer aquesta primera presa de contacte, i a partir d'aquí anar construint aquest projecte, que ara ho comentarà Hugo, que diguéssim d'alguna manera serà autogestionable, no?, en els propis joves. Ells decidiran quina freqüència de reunions tindrà que haver, com s'articularà, qui hi haurà dins, i el que volem d'alguna manera primer és presentar, és posar en contacte aquest projecte amb la joventut, i a partir d'aquí anar treballant paulatinament, sin prisa però sin pausa, en crear aquest projecte de joventut. Sí, com dia Marc, el punt d'inici és aquesta reunió del dia 16 d'octubre a les 7:30 a la Biblioteca Municipal, el punt d'inici en quant a exposar el projecte i citar a tots els joves de Vinaròs que tinguin aquestes inquietuds i aquesta voluntat de participar en el que és l'àmbit municipal i tot el que es pot fer cap als joves des dels diferents departaments de l'Ajuntament, que acudisquen aquest dia a la biblioteca. Com deia Marc també, el funcionament i com deia la moció que es va aprovar al plenari serà un òrgan autònom de l'Ajuntament que ell mateix es regularà i es ficarà les mateixes normes i pautes de funcionament de cara al funcionament del propi Consell de la Joventut. Per tant, des de les dues regidories, tant de la de Joventut com de la regidoria de Govern Obert, invitem a tots els joves que estiguen interessats en la iniciativa i en formar part d'aquest Consell, o que simplement vulguen saber més com funcionarà o el que sigui, acudir el proper dia 16 d'octubre a les 7:30 a la Biblioteca Municipal, i allí ampliarem informació al respecte del Consell de la Joventut, resoldran inquietuds dels mateixos joves que puguen participar i informar de com podran participar en aquest Consell de la Joventut, i també de quins aspectes podrà treballar aquest Consell de la Joventut una vegada feta la seva creació.